Bon dia a tothom. Molt content de poder explicar el que haurem d'explicar, perquè és una història, jo diria, d'èxit. Per això som tants, no? Perquè al final veurem un camp que creix sol, sol, no ben bé, perquè hi treballen, no? però sense haver de comprar fertilitzants, no? I això, no? A part de que és amb condicions ecològiques, doncs vol dir que la terra ha millorat d'una manera important, no? I això és gràcies a la feina d'un pagès pioner que ho ha aconseguit a còpia d'assaig i error, no? A còpia d'anar provant i a còpia de no collir algunes vegades, no? Aleshores, aquest a còpia de no collir ha aconseguit el que ha aconseguit, però ara ell mateix ja ha ideat una estratègia que, que intenta aconseguir arribar a no haver d'utilitzar fertilitzants sense perdre producció pel camí, no? I llavors, aquesta tècnica seria el que es diu, el que fem en aquest projecte Regent Sol, que té dues fases, no? La primera fase en la que s'hi ha apuntat una colla de pagesos, no? Uns 15, una cosa així, no? Uns quants són aquí, no? I que seria la fase inicial, no? De com passar d'una terra empobrida o no gaire rica a una terra que diríem, com la majoria de terres que es llauren, són pobres en matèria orgànica, perquè el sol fet de llaurar per ajuda que la terra perdi matèria orgànica, no? I això, no? Doncs com passar d'aquesta terra pobra en matèria orgànica, que és representativa de la majoria de conreus, a una terra ja més rica, no? Per fer-ho ràpidament, doncs, com ho fem? Doncs és aplicant restes vegetals que siguin molt riques en carboni. En aquest cas proposem restes vegetals llenyosos, no? Restes de poda, pot ser de branca fina, no? Que tinguin ja una mica de nitrogen, tampoc cal posar el tronc de la fusta, que allà de nitrogen n'hi ha poquíssim, no? Però si anem a buscar les restes de poda de branques, pots tenir un carboni nitrogen de 40, 60, 70, no? N'hi ha poc, però n'hi ha, no? I aquest nitrogen, el poses, però evidentment tothom que ha fet agricultura sap que posar aquest nitrogen és no és alimentar les plantes, sinó que és alimentar els microbis, no? El que saben és que no és alimentar les plantes, no? Però la idea nova que hi ha és que nosaltres volem alimentar els microbis, i si alimentem els microbis, doncs tindrem un benefici, potser a curt termini no gaire, però sí a mig llarg termini, no? Aquesta és la idea. Llavors, el que hem fet aquí, doncs, és posar unes quantitats importants, no? Com a mínim 100 tones hectàrea, no? de restes de poda, que serien 10 quilos per metre quadrat de restes de poda, no? I penseu que és bastant, no? Hem arribat a posar 15 i a vegades més i tot que n'ha posat, no? I llavors, amb uns materials d'un carboni nitrogen 40, 50, 60, el d'aquest any no l'hem mesurat encara, el de l'experiment que vam fer fa 2 anys era de 40, i aleshores, clar, saps que en aquell moment els microbis creixeran una bestialitat, entre d'altres creixeran els fongs, però les plantes es trobaran que de nitrogen no n'hi ha, perquè se l'estan menjant els microbis que creixen, no? Aleshores, la jugada és buscar una planta que tingui molt vigor de creixement i que a més a més creixi sense nitrogen, no? I no sé si és fer un spoiler, però aquesta idea va venir dels seus treballadors africans, no? Li van dir un dia que per allà a l'Àfrica posaven restes de vegetació a lo bèstia, i els moniatos allà creixien com una mala cosa, no? Encara que estessis en una situació de molt resta vegetal, no? Llavors, d'aquí va venir la idea de posar moniato barrejat amb restes de poda, que és una planta que creix malgrat aquesta falta de nitrogen. No sé, abans hem trencat una fulla de moniato i, no sé, podem fer això, no? Sí. No? Si mirem aquí, hi ha com una llet, no sé si es veu molt, però és una planta que fa com una mena de làtex, i aquest làtex és ric en sucres, i aquests sucres se'ls mengen uns microbis que agafen el nitrogen de l'atmosfera.
No? Llavors és una planta que no és una, no és una alfals ni és una lleguminosa, però sí que té aquesta capacitat de... Claro, el látex aquest és el de la figuera, de la fulla de la figuera. És la fulla del moniato, sí. És un No, és altre. igual, és diferent la És... composició. No em sé com és el làtex de la... No he És llegit. blanc com la llet. No sé si Sí, és igual que sí, l'espartil. però no et Seran sabria. famílies diferents, seran làtex diferents, segur, Però vaja. no et sé dir si té molts sucres el de la figuera o no. No et sé dir si el de la figuera té molts Ni idea. sucres. Aquest té molts sucres i el que volen aquests microbis és sucres i materials de carboni, no? Però, Llavors... per què no hi poses una cosa per fixar el nitrogen, com Una... faves i pèsols? És una opció. Seria una altra manera, Fava, que aquí no? veig això que ni una fava ni un pèsol enlloc. Sí, hi ha Sí, alguna... si hi ha Hi ha... nitrogen, vale, molt bé, vol pitjor tot el que vulguis, però Sí. també s'ha de fixar per la planta. Una Sí. pala o alguna cosa que fixi el Sí, terra que sí. estigui bé. Estem provant amb moniato Sí. perquè ell ha comprovat que li funciona, però amb fava segurament també I funcionaria. no puja el pH? Depèn quina poda hi poses. Molt àcid. No, no ho hem vist. No hem vist les mesures de pH que hem fet. Depèn quina poda hi poses. Però, no, per què hauria de pujar el Pel pH? pi, per No? exemple, no? Però Que sí, depèn quina podria cosa. acidificar. Per Però exemple, també, si depèn, si no. tens una aigua molt calcària, L'aigua que tenim ja aquí queda no. Ja queda neutralitzat. neutralitzat. Ell diu pujar el pH, no ho sé. No, depèn, No, el no. pi fa baixar el pH, acidifica. És, Per bueno. exemple, quin adob hi poses, No. puja o Sí, baixa? digues, digues. Yo, I estàs una mica no, sempre... sobre el uso, o sea, hay todo esto de hablar de que los pinos, la Sí. tuya y todo esto, no, sobre todo no poner, no sé qué. Y no sé de dónde viene en realidad, quizás no es donde va a crecer lo mejor, pero nosotros la observación, porque nos viene camión de poda, Sí. un camión de pi, un camión, y lo ponemos así con la pala trasera del tractor lo Sí. ponemos y no, o sea, a veces es puro pino, piña y esto y ve, Sí. ¿vale? Entonces, o sea, no es como en plan, hostia, aquí no crece res, no sé qué, no sé qué, o Bueno, sea, no mires el pH a veure com està, si està molt alt, molt baix, què? no estamos mirando esto. Bueno, No, està bueno, molt, hi ha una cosa molts a l'interna. carbonats, aquí hi ha molt carbonat, Sí, llavors estamos està mal, molt sí. tamponat, el pH és 8 i pico i per fer-lo Vale. baixar ja aniria bé que baixés, Sí. però em sembla que costa. Vull dir que I si l'aigua... aportes alguna cosa, has de portar en un sentit que te pugi o que te baixi el que hi tens. No tirar per tirar. A lo loco. Vinga, ara un camió, ara dos. No. Has de mirar la terra com la tens i si et falta una cosa, anar a buscar un adob ric amb aquesta cosa o un adob ric amb una altra. Sí, No, sumar amb però això. la Sumar idea... més carboni. Sí, això. La idea és buscar una font de carboni Sí. i que sigui una font de carboni, diríem, digerible pels microbis. És a dir, no, si tu poses un carboni de residu microbià, és a dir, si tu poses compost, la meitat o més de la meitat del carboni que hi poses és residu microbià. Sí. I el residu microbià és molt diferent que un residu de planta. El residu de planta és fresc per un microbi. I en principi, bueno, això és una mica hipotètic i teòric, no? Però el residu de planta alimenta els microbis d'una manera molt més abundosa, diríem, que un residu microbià, no? Per això pensem que els adobs verds, els restes de poda, són una manera d'estimular els microbis ràpidament. Ràpidament. I llavors, bueno, llavors han acabat, els residus microbians ja se't formen en el sòl i ja s'estabilitza un residu que en principi t'ajuda al segrest de carboni, tota aquesta cosa. Però la idea no és tant deixar un residu de carboni, sinó alimentar els microbis i que els microbis, bueno, et facin la terra esponjada, no? És a dir, si tens la terra sense microbis és una terra morta, no? Una terra no gaire viva, perquè morta no ho serà mai, no? Però si està poc alimentada, els microbis estan amb poca activitat. I si la tens alimentada, els microbis viuen i fan mucílag, un mucílag sobre les bactèries, moltes fan aquests mucílags que són els que fan l'esponjositat de la terra i en canvi una planta creix allà molt bé, no? Creix molt bé en la part aquesta en què hi ha els microbis, no? Llavors, bueno, no sé si avanço esdeveniments, no? Però el que et trobes que si tu enriqueixes la terra en base
d'adobs verds, sí, i de mulching, et trobes, que és el que veurem al final, per això dic un spoiler, no? Veurem que la terra regenerada que porta 7 o 8 anys ell té com 5-10 centímetres, que està molt bé, però sota no gaire, no? Perquè regenerant la terra a base de plantes i d'afegir mulch, et quedes amb la superfície. Però, en canvi, si tu que fas és posar aquests 10 quilos o 15 quilos per metre quadrat de restes de poda i els incorpores fins a 20, doncs li poses una quantitat de matèria orgànica en els primers 20 centímetres, i això és la idea, de que d'aquesta manera aconsegueixes regenerar ràpidament, doncs, un gruix de terra important, no? Llavors, bueno, la idea... Però no diem que no s'ha de llaurar, bueno, no s'ha de llaurar, potser no llaurar no, però hi ha una cosa que es diu llaurada estratègica, no? Que la intendència és de no llaurar, però potser de tant en tant pots fer-ho, no? O en el moment inicial, o al cap d'uns anys, no? Dir, doncs, ara faré una llaurada estratègica per incorporar matèria orgànica amb més fundària, perquè tinc un problema d'una mala herba que m'està enredant, perquè tinc no sé què, no? Fas una llaurada estratègica, no? Que això, en principi, la gent que parla de la no llaurada ja té aquest terme definit de llaurada estratègica, no? Bueno, això en aquest cas, doncs, seria, doncs, un procés, en aquest cas inicial, que seria una llaurada estratègica per millorar la terra ràpidament. Després la idea ja és no llaurar més, no? Ja tens la matèria orgànica incorporada i ja aquest nitrogen que has afegit, el moniato no el necessita, però el següent conreu potser ja començarà a tenir accés a aquest nitrogen, i al cap d'un altre potser encara més, i aleshores ja pots anar fent el balanç de nutrients afegint el mulch en superfície. I en l'abono hi poses calze agrícola? És que no posa abono. Bueno, l'abono, això que dius, les restes de poda. Restes de poda, és això ve de la natura, ve dels jardins de Sant Boi, no? Això. No hi aniria bé. Per què calç? Perquè sempre, aquesta terra en té... Si una cosa al terra, sí, has de mirar el que tens, amb el que hi poses, i jugar una miqueta amb aquestes dues bases. No pots tirar per tirar. Sempre quan sàpigues el que tens, amb el que vols anar a aconseguir. Però aquesta terra de calç en té a patades. Ah, doncs ja sí. Amb tota aquesta matèria orgànica, sí, que hi afegeixes, saps si alimentes més bacteris que fongs, més fongs que bacteris? Ah, bueno, mira, tenim teories no sé si arribarem a saber-ho mai del cert, no? Però la teoria que hi ha és que les terres agrícoles tenen un CN molt baix, no? Per sota de 10. Les terres forestals tenen un CN a vegades de 11 a 12, una mica per sobre de 10, no? Llavors, quan tens... Llavors, es pensa que les terres agrícoles tenen... Bueno, les bactèries viuen allà on sigui, no? I aquí la terra, tu agafes qualsevol terra, analitzes els microbis i n'hi ha més microbis que la resta del món, no? On trobes més microbis, més que el budell encara, és a la terra, no? Però aquests microbis són bàsicament bacteris. I de fongs en trobes també, però perquè visqui un fong en bones condicions, la terra ha d'estar en bones condicions i ha d'estar enriquida amb carboni. És a dir, si tu no prioritzes el carboni orgànic, no estàs ajudant els fongs. I com estàs fent? Estàs posant carboni orgànic? Bueno, estàs enterrant-te? La nostra idea, sí, la nostra idea... Els fongs haurien de créixer en aquest terra, no? Sí, la nostra idea és afavorir els microbis en general, i en especial els fongs. Però no saps quina relació, no ho heu mirat, no? Bueno, estem mirant, però estem molt a l'inici, no? I just hem mirat l'ADN de terra i encara no tenim un resultat, però la teoria sí que la tenim, que la idea de, és a dir, la idea és recuperar les bactèries. Són organismes molt petits i que estan a qualsevol racó, i són sempre, i viuen o no viuen, però perquè un sistema de fongs hi sigui, la terra ha de madurar. I això no ho aconsegueixes d'un any per l'altre. Això es diu, no?, que la recuperació de les comunitats de fongs
és lenta. Això és el que llegeixes amb la gent que ho estudia. Bueno, jo sé que hi ha gent que va al bosc, que agafa terra amb fongs, fa uns preparats, però una cosa és tenir-lo, una cosa és que hi sigui, l'altra és que bé, l'altra que tingui força, no? Una cosa és que el trobis al fong, però està allà, però està, diríem, famèlic, o està en males condicions. Si aconsegueixes un foc que fa simbiosi amb el teu conreu, ho tens? Bueno, hi ha fongs, no? Aquí hi ha uns de biocontrol que venen fongs, no? Venen un fong que just es posa a la rizosfera, al voltant de les arrels. Doncs aquest fong funciona tot arreu, perquè si hi ha la planta, el fong viu. Però hi ha altres fongs que viuen al sol, i perquè visquin bé aquests fongs, la terra ha d'estar en bones condicions, no? I si tu la vas llaurant contínuament, no els ajudes. No, clar. I si tens una terra empobrida amb carboni i enriquida amb nitrogen, com és la majoria de terres agrícoles, aquests fongs, no és que no hi siguin, però estan en males condicions físiques, no tenen força, no? La nostra teoria és que, en aquesta manera, li dones força als fongs, però no ho hem comprovat, no podem saber encara, no? Bueno, això... Sí, tiro unas cosas así. Sí, entonces la idea, ahí tenéis la parcela regenerándose, ¿vale? El mes de... al abril hemos escampado la poda que nos habían traído jardineros de la ciudad, de poda municipal, vienen así, pum, la integramos y al principio, el 9 de mayo, plantamos el moñato. Y de aquí un mes cosecharemos, ya empieza a agrietarse y así. La carbassa ha crescut. Esto es un poco experimental porque digo, hostia, pues normalmente no debería haber... Dos conreus dentro de la mateixa. Ya, yo creo que perderemos rendimiento de boñato, pero ha crescut. ¿Dónde ha encontrado el nitrógeno? Que es las plantas y las malas hierbas que han crescut bé. Dice, hostia, pues quizás... Porque el moñato fija algo de nitrógeno del aire, es una fijadora, pero quizás lo comparte con otro cultivo. Bueno, no sé, hay muchas preguntas. Yo recordar que nuestra estrategia después que vamos a ver, parcelas, por ejemplo, una que hemos hecho este proceso en mayo de 2021. Después hemos plantado nabos y zanahoria después de cosechar el moñato. Y, o sea, después cosechamos el boñato, lo vendemos, o sea, que es un cultivo, no es únicamente un abono en verde. Lo cosechamos con ponchón, porque es profundo, entonces ahí es como la última vez que tocamos el suelo que lo trabajaremos. Lo vamos a afinar con una, para integrar la hoja, que tiene mucho nitrógeno, de hecho la hoja de boñato. Ah, o sea, enterras la fulla. Sí, aquí pasamos la fresa. Intentamos en superficie y es la última vez que tocaremos. Entonces esto en septiembre, cuando cosechamos el boñato, integramos la fulla. Primero pasamos la picadora, cosechamos e integramos todo. Y aquí, pues amigos, después hemos hecho nabos y pastanaga. Después hemos, al mes de abril, hemos puesto un poco de acolchado en superficie, una dosis mucho menor, pero en superficie. Puesto una malla, hemos plantado albergina, que hemos cosechado muy bien, esto entonces durante el año 2022, el verano. En diciembre hemos plantado unos en Siam, que hemos cosechado, y en abril pues hemos implantado pimiento, y estamos cosechando a tope. Si crees pimiento grog, tenemos allí a tope. Es de la parcela donde iremos, que está regenerada desde el 2021. Según lo que pide los consumidores, intentamos gestionar y las temporadas. Pero sí, estamos en un muy diversificado, hacemos una horta diversificada, venta de proximidad, a menuda, entonces son muchas variedades, es difícil repetir la misma. A veces logramos, pero y tendremos otra que veremos que será el año pasado, hemos hecho el carboñato. Hemos cosechado a final de agosto, principio de septiembre hemos plantado maduchas, después hemos metido cebolla en el medio, hemos cosechado la cebolla, cosechamos la maducha y implantamos en abril albergina en el medio donde había la cebolla. Y las alberginas están creciendo súper bien, ¿vale?
Y aquí, pues, o sea, lo que estás, y tenemos otras parcelas que hace 6 años que hemos parado de trabajar, que al principio no cosechamos bien porque se compactó la tierra, porque no había la vida suficiente, tardó 2 años y medio, 3 en volver. No nos arruinamos en el camino, pero casi, pero lo hicimos sobre solo un pequeño trocito. Y bueno, no va, pero aquí con esta técnica nos saltamos los años de miseria, es decir, el tiempo que tarda naturalmente cuando paras de tocar la tierra y dejando las espontáneas o abono en verde o intentando cultivar, tarda 2-3 años en estructurar, crear los porros, las galerías de lombriz, que no hemos hablado hasta ahora de lombriz, pero que es lo súper fundamental para la infiltración y para la estructuración en general del suelo. Y estos ingenieros del ecosistema, los lombriz, cuando le metes la poda, es interesante porque en otoño o incluso ahora ves muchísimos pequeños, o sea, es como los hay en poca cantidad, 200, 300, 400 kilos por hectárea de lombriz hay, es difícil bajar debajo de esto, y le metes mucha comida y dicen, hostia, pues ahora tendremos comida. Y los hongos y las bacterias pasa más o menos, hay bolets por allí y van cambiando el tipo de bolets y este chute de vida que le damos es para ir rápidamente a unos objetivos de producción comercial para poder vivir del oficio, ¿vale? Y después pues no trabajamos la tierra y no aportamos más que poda o abono en verde en superficie. Una pregunta, ¿las pastanagas las heu fet en poda? Después del de las pastanagas, ¿abans las heu fet? Lo hemos hecho después del cultivo del boñato. Vale, pero había poda, había hagut poda... Había, o sea... Dic perquè la pastanaga o el que vol, o sigui, n'he fet molta, la pastanaga el que vol és el terreny molt fi, que no hagi ni la més mínima cosa que el molesti, si no, ja saps tu, malauradament, el ciutadà, el consumidor, el que no vol que tingui una gran qualitat de menjar, sinó que vol és que tingui bona vista. Estamos en tierra pesada, arcilosa, y las pastanagas aquí es un poquito complicado que estén 100% como en una tierra arenosa, ya, que salen súper bien. Pero incluso surtían bastante mejor. Es un cultivo que no necesita mucho nitrógeno, entonces después del boñato con su aporte de poda, aquí no hay una gran disponibilidad de nitrógeno y entonces hemos cosechado bien. ¿Cuántos meses habían pasado desde la primera aportación del boñato, pues, cuando vas a plantar la pastanaga? ¿Quins terminis? ¿Va a ser un año tras l'altre? ¿Vas a tener...? No, es decir, ponemos la poda en abril, plantamos en mayo poner la poda en mayo, plantamos el moñato en mayo, cosechamos a principio de septiembre y sembramos las pastanagas en septiembre, ¿vale? Ese es el cultivo, o sea, la cabeza de la rotación sería el moñato con su 150 tonas de poda, lo que tenga. ¿Eh? No, sembrada. Bueno, es que en taco... Pastanaga en taco, hay gente que venden, pero no sé si... ¿Y cómo haces la siembra? O sea, ¿esto lo picas con un rotabato, digamos? Lo incorporamos. La poda, entonces tienes 5 centímetros, si tienes mucha, pones 10, lo incorporas, brum, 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 en los 20 primeros centímetros. Después en surcas, como tú tienes que plantar el boñato, antes poníamos plástico, ahora no ponemos plástico. Y vas cuyit. Ahora hacemos la prueba de la pala aquí, ¿no? Sí. Demanava com arriba el titular. ¿El agua? ¿Ponéis agua aparte de ponerle los restos? Es decir, bueno, sí. Para cosechar boñato hay que regar. Claro, pero digo, ¿y antes no? Antes, es decir, para hacer la mezcla con el suelo de lo triturado que ponéis de poda, es seco todo. ¿Cómo lo hacemos justo antes de plantar el boñato? Cuando plantas el boñato tienes que regar el boñato. En gota a gota o en inundación, que aquí se hace bastante en la comarca, si es que hay agua, funciona.
Pero de toda manera, un aspecto interesante de esta estrategia, creo yo, es que tú regas, porque claro, la base de la vida, tenemos un poco de calor, alimentación, aire y agua. Nos damos cuenta que el agua es importante. Entonces, el agua que necesitaría para alimentar el suelo durante todo el verano o durante todo el invierno, si haces un aporte así, y que no llueva, pues es mucha energía, mucha agua y así. Por aquí metemos el agua y cosechamos. Tenemos unos rendimientos de moñato igual a los que sería sin poda o incluso mejor, pero bueno, estadísticamente no era muy significativa la diferencia. La primera. Pero digo que es muy interesante porque y uno de los aportes que se observó en la experimentación que hicimos es que ya a cabo de 2 o 3 meses ya tenía una capacidad de almacenar el agua mucho más importante. Este chute de materia orgánica hacía que se ponía más esponjoso y así, y incluso había... La capacitat, bueno. L'aigua de capacitat de camp va augmentar quan hi va haver restes de poda, sí. I en la varietat de boniato és igual, no? O... No, vam agafar la terra i vam mirar la capacitat de camp de la terra al laboratori, i la terra enriquida en matèria orgànica de les restes de poda, la terra fina, tenia, bueno, retenia més aigua per gram de terra que l'altra. No? Això... Una resta de poda sense... perquè diguem que es composta sota terra, és com si quedés compost. Bueno, es descomposa, bueno, sí. Sí. Però queda negra, o sigui, l'any que ve a mi m'agradaria veure aquella fusta... Pues vamos a ir a verlo. Pero año que ve, 2 años. Sí, sí, ahora. Sí, también hay. Claro, hay pero normalmente tú cuando agafes terra de bosc, sí. Hasta que te dan las que es el humus, ¿no? Per dir-ho. Sí. ¿Es transforma en humus? Sí, amb algun molt semblant. Sí, però molta part es respira. Respira. Molta part se'n va. La vida, sí. És a dir, agua, aire i comida. Sí, que hem, respirar és comer. El que hem vist al cap d'un any, al cap de 2 mesos vam agafar la terra i vam mirar les restes de poda, que eren més grans de 2 mil·límetres i eren bastant. Però al cap d'un any encara eren més que en l'altre, però eren ja molt poca cosa. I la terra, en canvi, havia incorporat matèria orgànica, no? Havia augmentat 0,2-0,3 el percentatge de matèria orgànica. És a dir, que sí que havia incorporat matèria, però no es veia negre com del bosc, no? Però la gran majoria s'havia respirat. En canvi, el nitrogen estava tot allà. El nitrogen no s'havia perdut, no? És a dir, el nitrogen queda retingut en la terra i la pregunta és, aquest nitrogen circularà cap a la planta algun dia o es quedarà a la terra sempre, no? Això és la... Però bueno, la resposta és que ell va collint, no? I no fertilitza les terres ja regenerades, no? Segurament aquest nitrogen, de fet és la hipòtesi, no? Aquest nitrogen, és a dir, el carboni és vulnerable i se'n va i l'has d'anar reposant amb mulch o deixant biomassa dels conreus, no? I sigui deixant espigar el que sigui quan l'has collit, o, no? Deixant que hi hagi entrades de matèria orgànica, no? De carboni, no? I el nitrogen va quedant, però clar, en queda molt i al final, si hi ha microbis, això deu circular cap a la planta, no? Aquesta és la idea. No. La poda ha de ser molt triturada. Això és el que em demanava ell. Això, jo suggeria, sí. Vamos a ir paseando en el campo. Sí. Hemos hecho unas cuantas jornadas teóricas de debate y explicación que están en YouTube colgat, que se puede ir a mirar, sí, también, sí. Que las preguntas, pero diría, aprovechamos quizás más de mirar y no nos quedamos aquí, sino no tendremos que correr cuando vamos a las partes. Yo tengo una preguntilla solo.
Diga, diga. No, si la naturaleza desde mi punto de vista trabaja siempre en superficie, ¿no? Cuando una planta muere, pues los restos de esa planta acaban depositados encima del suelo, ¿no? ¿Por qué incorporáis? ¿Por qué habéis decidido incorporar los restos en la tierra? Porque como bien ha dicho, bueno, esta persona, este compañero, ha dicho que en realidad cuando se introduce dentro de la tierra se está compostando en cierta manera, y estoy de acuerdo, ¿no? Porque lo que pasa es que la pila de compost, en lugar de estar también en superficie, vosotros lo introducís, ¿no? Todo el material seco lo introducís, el material, el resto de poda, dentro de la tierra, ¿no? Yo, desde mi punto de vista, la naturaleza, yo sé que no funciona así, la naturaleza siempre funciona en superficie. Entonces la pregunta es, ¿qué diferencia habría entre dejarlo en superficie e introducirlo dentro de la tierra? A efectos de punto de vista de pagés, es que la experiencia poniendo ahí en superficie durante 2 años no cuida. Mientras que en esta estrategia regeneras de golpe, va rápido, la tierra se queda con el efecto también de la poda en cantidad, un efecto como estructurante, ligante, esponjoso. En superficie que llamamos, aquí estamos incorporando en los 20 primeros centímetros, entonces cuidamos este perfil, que es el perfil allí, y nos saltamos la compactación. Cuando paras de trabajar el suelo, tú tienes una compactación inicial que se te hace ladrillo, agua, arcilla y sol, ladrillo, en la comarca hacemos buen ladrillo. Falta y la materia orgánica. Entonces la materia orgánica hace que la vida, pum, empieza a vivir a tope. Además, queda trozos de madera que hacen un poco esponjosos, así, mientras es el resto de comida para más allá, y te cogen. De hecho, hay unas pruebas que haremos de agua, donde ves cómo la vida te estructura el suelo, y cuando le metes con agua, se queda bloqueada. Y entonces, es la manera técnica de pagés de ganarse la vida haciendo una transición rápida. Sí. Bueno, lo que estáis haciendo es acelerando el proceso, ¿no? Entiendo un poco que lo hacéis introduciendo el carbono en tierra directamente, aceleréis el proceso, ¿no? Sí, porque si no, lo hacen las raíces. Porque a la natura hi ha els sistemes forestals que funcionen, com tu deies, però hi ha els prats, no? I els prats tenen matèria orgànica fins a molta profunditat. I els, sí, les no es tota la copa, sinó que es acumula una mica més, no? Sí, ja, però vull dir, les millors terres agrícoles són els prats d'Ucraïna, de la Pampa Argentina i per allà, no? Aquests prats són les millors terres, no? I els boscos no estan malament, però no són tan bons, no? Llavors, si busques el millor, no? Si busques anar a buscar el millor, doncs has de buscar que la matèria orgànica t'entri en profunditat d'alguna manera, no? I fent-ho en superfície et trobes que i el deixar llaurar et trobes que va augmentant el gruix de terra, però molt lentament. Llavors, d'aquesta manera pots anar més ràpid, no? I llavors, una vegada tens un patró d'arrelament, no sé si ho acabarem veient, però quan fem el test de la pala de l'aigua, veurem que les terres que s'ha fet carmoniato, les arrels baixen més que les que no s'ha fet carmoniato, sinó que s'ha fet només en superfície, que tenen aquests 10 centímetres, i després tenen una terra molt compacta a baix, que això, bueno, ja s'ha... Un sòl forestal potser seria així, no? Molt ric en matèria orgànica dalt, però després baixa en picat. Un sòl de prat és més... Tot i que les arrels d'un pi poden entrar molts metres a baix, però... i quan talles el pi, les arrels queden. Sí, però no hi ha densitat d'arrels en fondària. Mm-hmm. És una arrel que baixa i està allà on està, però no... Però amb una pineda... Sí. En canvi, un prat tens densitat d'arrels fins bastant a baix. Mm-hmm. I és l'arrel fina la que alimenta, no? L'arrel gruixuda és local d'allà on estigui i pot servir per donar aigua al pi, però no revifa el volum de sòl, no? Bueno, això. Vale. Doncs què fem? Què fem? Mirem la terra. Una prova de la pala aquí. Jo... És aquí que... Donarem informació sobre el test de la pala perquè, bueno, no sé si hi haurà per tothom, si no, compartiu per parelles o... Ai, hòstia. Si no, us enviarem també per mail. Mira, però si no veig, on són les restes de por? Sí, mira. Mira, restes de por. Mireu.
Aquí hi ha unes restes de poda, veieu? Què? No, però... Aquestes restes que són a l'abril. A mi m'interessa. Potser era el maig, no? No, no, bueno, més o menys. Ha dit l'abril, va... No de maig. D'aquest any. Va plantar el 9 de maig. No sé, és... Però les restes s'ha dit que les va tirar a l'abril. No sé... No, tenia ell. Sí, mireu, mireu això. Rocío, bueno, Lidia, quan vas tirar les restes de poda? L'abril. L'abril. Són de l'abril. Estaba seco, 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 como... Bueno, sí, pues mira, sí, sí. Lo pusimos y durante 15 días se quedó sin mover. Gracias. Però són de tornada. Hauríem de tenir una mostra d'abans de fer-ho. Sí, sí, sí. Per tenir la comparació. Sí. Sí. Veieu aquests terrossos així? Podríem estar encara per millorar, no? I aquests que es desfan així petits serien la terra que ja està... Però bueno, això ho aconsegueixes també llaurant, eh? Vull dir, sí, la terra llaurada... El que passa que quan té matèria orgànica els microbis ja estan treballant i la situació bona es manté. Perquè si ho fas amb llaurada i prou, doncs la situació bona desapareix, es torna a compactar la terra de seguida, no? Amb el pas dels mesos. Més alt. Sí, que no et sentim. No sentim. No, ¿cómo queda? Bueno, veis que hay un poco de poda y el moñato pues falta, pero está en camino. Y si había caído agua desde arriba abajo sería bien, pero este año... No va a ploure la primavera aquí. Tot va anar a Vic. Tota la Catalunya central. Está bien. Almenys allà. Bueno, tenim, i veus, les arrels penetren fàcilment en els... No sé si heu... Veus? De vegades... Sí, sí. La gràcia aquí serà que mantingui la profunditat, no? Sense llaurar-lo, no? La gràcia és això, o sigui... No, perquè la vida ja llaura. Clar. La vida... Però clar, la vida... aniria molt bé que durés, però això s'ho acaben menjant. Això no dura més d'un any. O potser sí, potser... Bueno, sí. Bueno, no dura més d'un any, no. Bueno, no dura gaire, diríem. Alguna cosa queda al final, però no tant com voldries, no? No tant com voldries. Heu mesurat el percentatge de matèria orgànica que tenen? Sí. Quin percentatge teniu abans? A veure, ara no... Perquè vosaltres veniu de convencional, no? Entenc o no? No. Sou ecològics. Aquí, sí, ell és ecològic. Sí, aquí no hem mesurat encara res. Ara mesurarem, hem mesurat abans i al cap de... I a l'octubre tornarem a agafar terra i tornarem a mesurar. Però ja tenim un experiment amb quatre rèpliques que portem 2 anys seguint-lo. Bueno, tenim el primer any analitzat. I al cap de 2 mesos, jo crec que va pujar de 2 a 2,5 de matèria orgànica. I al cap d'un any ens va baixar a 2,3, una cosa així. I que es mantenia, però havia perdut. No? Incorporant, a mi m'ha sobtat el que has dit, que el carboni va baixar, no? Clar, home, respiren, els microbis respiren. Almenys, eh? Sí. Fa referència a la respiració. Sí. O sigui, no acaba, no el
captes del tot, no? No et fixes del tot, no? No, perquè bueno, perquè si la terra està bé, si la terra està bé és gràcies a que els microbis estan menjant el carboni. No. El mengen, però, i llavors el clar, igual que nosaltres, sí. La gran majoria de microbis fan CO2, no? La gran majoria fan CO2. I llavors això, però fan CO2 i d'aquest CO2, bueno, encara fan altres coses, no? Mineralitzen nitrogen, no fan, no sé, alguns fixen nitrogen, altres, no sé, ajuden a que la planta estigui, li dona hormones perquè la planta estigui bé, no? Coses d'aquestes, no? O sigui que el fet de tenir una bona activitat dels microbis en general és benèfic, no? Salut, perquè els patògens estan en minoria, diríem, i llavors no. He llegit per ahí que el 20% dels sucres que fa la planta els utilitza per alimentar els microbis amb els que està en simbiosi. Si la planta ho fa és perquè li interessa. Llavors potser hem d'anar a mirar el més llarg termini perquè entengueu, perquè això és el que passa al primer moment. Al primer moment, clar, li has posat una animalada de restes de poda i és un material que en principi penses, és un tros de... No, és això, no? Això què vols que faci, no? Però bueno, sí que fa, perquè dintre la terra, amb la humitat i els microbis poden, amb la cel·lulosa poden, amb la lignina poden, no? I ho acaben fent. Yo creo que sí, que le damos un menú completo. Hay cosas como hojas más rápido y hay troncos. Y algunos me estaban preguntando sobre el riego, que este año como no llueve allí. Entonces, aquí nosotros en nuestra tierra, claro, el gota a gota funciona bien porque hace un bulbo bastante grande, entonces se moja y no pasa nada. Y sabiendo que aquí ya nos interesa mojar bastante, que haya para que la vida se desarrolle y trabaje, no únicamente quizás en una tierra azorrenca, de arena se quedaría como solo el bulbito al lado y bueno. Aspersión podría ser interesante, sobre todo sería interesante que llueva. Si llueve, ¡pum! Pero bueno, podemos. Y aquí a Manta pues no se rega del todo a inundación, pero esto, y sí, agua es muy importante, pero se... Y se estructura rápidamente. De hecho, guardaremos para la prueba un par de estos, ¿vale? Vale, que tendremos una prueba de resistencia al agua y entonces, ¿estáis de acuerdo? Estos que los he seleccionado expresamente desde hace una semana, ¿eh? Vale, pues anem cap allà, ¿no? Sí, vamos a ver, ¿no? Sí. No sé cómo vamos de tiempo. Muy bien, gracias.